Com pot ser que no me n'hagi enterat de que es tancava el poble? I a mi per què no m'avisen? Jo, un Pasqual. Isabeleta! Digui, senyor. Cafè! Sí, cafè. Cafè, tan bo cafè. Isabeleta, cafè... Isabeleta! Per favor, què? Així està bé, curtet, gràcies. El millor cafè d'Arenys, tu. Redeu, que bo que és aquest cafè, Isabeleta. Boníssim. La meva família troba el millor cafè allà on vagi. És el que té de fer barcos, que el que porten a dintre després arriba cap a casa. Però com pot ser que no me n'hagi avisat? El veig preocupat, senyor Pasqual. Doncs clar que estic preocupat, Isabeleta. És que han tancat el poble, l'han tancat, i a mi no m'han avisat. A mi? A mi? Sí, a mi. Tot un Pasqual i no m'avisen. Quina barra. Com pot ser? Perquè, escolta, Isabeleta, qui és en aquest poble, que dona feina a la meitat del poble? Vostè, senyor Pasqual. Vale. I escolta'm, qui és magnificent així amb els pobres pelacanyes? Té, nena, compra't alguna cosa. I és sempre generós? Vostè, senyor Pasqual. Qui és que ha fet un contracte amb el mismíssim ministre Osuna per construir 5 vaixells a la platja? Vostè, senyor Pasqual. Doncs llavors per què el senyor Pasqual no s'entera de res quan tanquen el poble? Ai. Senyor Pasqual, hem anat amb les minyones a la plaça i estem totes espantades. Home, va, no s'espanti, que diuen que és cosa de pobres. I que en morin 4 o 10, no passa res, home, si anem sobrats de pobres, home. Miri, jo crec que si no li han dit res és perquè... Per què? Ni les autoritats saben que fem aquesta plaga, amb aquesta maledicció, no sé què han de fer. Però això no és una novetat, no s'enteren de res mai. Miri, a les minyones hem vist que cada vegada hi ha més morts i que els senyors ja marxen del poble. Goita. Vaja. Ostres, Isabeleta, no pot ser. Però escolti, això són res. Arenys de Munt, què passa? Ui, Arenys de Munt? És que Arenys de Munt és un altre poble, és un altre món. Allà no agafen ni un constipat, no sé què tenen, no sé què mengen. No, tampoc. I a tot arreu estan igual? No, miri, la meva cosina sap la Paquita. La Paquita. No, la Paquita de Calferrer. La Paquita. Aquella, la meva cosina, m'ha explicat que la platja ja està plena de morts. Plena? Plena. Que ella, malgrat el mateix, què hem de fer? I caldetes, que són 4 gats, ja n'hi ha 3 de morts i aviat no hi haurà ningú. Mare de Déu, senyor, però sí que està greu el problema, ja em diràs tu. No, estem tots. Isabeleta, jo que sóc home de feina i de molt treballar, hi ha una cosa que sí que faríem. Bona tarda. Ai, bona tarda, veïna. Doncs escolti, jo els hi faria com es diu això, la teràpia aquesta, la teràpia de l'autònomo. Treballes, no poses malalt i pagues com un burro. Això és el que faria, perquè jo m'estic colorant que això no és cap crisi, no, això és una santa estafa. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! Hippies. Ara no. Isabeleta, no pot ser això. Estic molt preocupat. Senyor Pasqual, el que passa és que vostè i la seva família treballen tant, però tant, Molt. que no se n'assabenten de res. Que no ha vist que passen coses estranyes? Com què? Coses molt estranyes. No. Però molt. Però com què? A veure, és que no s'entén. Només un que vol. Doncs a veure, quan surt al carrer no troba gent tossint i amb febre. No ho veu? És que només veu el que li interessa. Nenes, Només veu. Senyor Pasqual, que és que ha perdut les ulleres? no, per què? O és que no hi veu més enllà d'un pam del nas? Això també m'ho diu la dona, però és que em deshidrato, sap? O s'ha d'anar molt al casino a jugar a les cartes? No, veïna, és que Déu protegeix i qui sóc jo pels designis, per contradir-los, sap? Perquè sap una cosa, senyor Pasqual, aquest any és per la veïna, l'Agnès. Quina Agnès? La veïna Agnès del 35. Redeu, què és això? Què és això?
Què és això? Però, què? Però, Està empastada, la veïna. Empastada! Empastada! Pastada! Sí, per això. Ai, Déu meu! Santa Maria, Reina Santíssima, però què és això? Santa Maria, protegeu-nos de la pesta i de la tinya! Sant Agustí, protegeu-nos de la pesta i del seu verí. Santa Guida, ajudeu-nos en aquesta vida! Doncs espera. Santo Domingo, protegiu-me de la pesta i que no perdi mai el bingo. Santa Rita, protegeu-nos la vida, que lo que se da no se quita. Ai, Déu meu! Mira, Isabeleta, veïna, aquí, els Pasqual, ja no ens hi podrem quedar. No. Si la veïna té pesta, jo me'n vaig. Així que, poble, Ai. m'haureu d'ajudar. És el moment de tornar a favor. Em mudo de casa, me'n vaig a la casa de verano. Ai. Ja me l'ha ben fotuda. Ai, que tota la feina, tota cap a mi, però poble de la vila de Santa Maria d'Arenys de Mar, ajudeu-me a fer el trasllado, que si no m'ho he de fer tot jo sola. Vinga, pugeu a ajudar-nos. Vinga, Núria, Montse, pugeu a Doncs obri, perquè hi som en aquest món si no és per servir Déu. Oh, però és que... Sí, hermana, ja ho sé, serà un pobre angelet que ningú vol. Mireu, madre, mireu que és bonic. Sí, què en traurem que sigui bonic? Mira, encara porta el cordó. Ai, doncs miri, encara sort que la mare l'ha deixat aquí, perquè n'hi ha que el deixen a qualsevol racó i llavors només ens queda enterrar-nos. L'altre dia, la madre Gertrudis se'n va trobar una allà enmig de la feixa. Sí, clar, el que vàrem enterrar a la platja. A la platja, sí. Vol dir que és gaire bona idea, això d'enterrar-los a la platja? Però, hermana, on te vols que els posem? Que al cementiri no hi caben? Que si des d'aquí se sent la pudor de mort mal enterrat. Miri, ja ho sé, el mossèn fa molt mal fet venent patents de sanitat, però és que heu fet santament obrint un cementiri a la platja. Ja cal que preguem a Déu. Sí, a veure, t'ensenyi'm aquest nadó. Mireu que és preciós. Ai, Déu meu, a veure quan dura. Madre, per què diu aquestes coses? Oi, què vol que digui? A veure quan durem totes? Però que no ho veu, que la malura se'ns menja? La gent es pensa que la pesta arriba a les portes del convent, que no entra.
Doncs no, hermana, sí que entra. L'altre dia ja en vàrem enterrar-ne un a l'altre convent. El de la feixa? Sí, el de la feixa. I no era un bebè, com vostès pensa, que era un nen de ben bé un any i ple de bubons, que jo ho vaig veure. Com que era un bebè, un nen d'un any? Com és que no ens van avisar? Que haguessin guanyat? Hermana, tinc picor el pipí. A veure. Mira, si tens pipí, ves allà al racó de fer pipins i quan tinguis una mica de fangat te'l poses aquí a la picada. Va, que va molt bé. Vinga, va, vés. Ai, que Santa Eufrosínia ens guardi, que em sembla que haurem de tornar a la platja. Santa Eufrosínia? Per què no tornar a la platja? Però que no ho he vist, que de picada res. Que això eren bubons. I abans ja n'he vist uns quants que també grataven. Ja cal que el resem. Sí, a Santa Eufrosínia hem de resar. I Santa Eufrosínia? Qui era Santa Eufrosínia? Ai, a veure, hermana, Santa Eufrosínia era una santa russa que va curar molts malalts amb una capa que tenia. Amb una capa? Sí, que Déu Nostre Senyor li va donar. Doncs preguem a Déu Nostre Senyor perquè ens enviï una capa. No, hermana, no, que tinguent a Santa Eufrosínia no fa falta molestar les altes instàncies, que ella intercedirà. Disculpeu. Ai, anem, hermana, anem. Menys mal que l'altre dia es va quedar aquella mare, perquè si no com alimentaria matats a nens. Madre, tornen a trucar. Miri, ja obriré jo. Porti aquesta dintre, hermana, ajudi-la, sisplau. Porti-la dintre. Entra, dona, entra. Porto el meu fill. Oi, i per què me portes el teu fill? Tingui, prengui'l. No, dona, però queda't tu, que tu ets la mare, va. Entreu tots dos. Que no ho sap ningú. Però a veure, que és maco? Sí, però és que el meu pare farà fora de casa. I el pare del nen? És que ell no el vol. Doncs és el seu fill. Sí, però té dona. És igual, però queda't dona tu també, no? Hermana, ajudi'ns. Que es quedin els dos. Deixi'm estar. Mira, escolta'm, noia, aixeca't. Serà millor que te'n vagis, nosaltres ens ocuparem del teu fill. Va, dona, aixeca't. Vinga, estarà ben atès, ves? Serà millor que te'n vagis ara. Ves, dona, ves. Però, madre, per què la feu fora? Però que no l'has sentit tossir, que té la pesta. Així, el nadó que ens ha portat també la té. Sí, hermana, també. Miri, sap què li dic? Que potser sí que tenia raó i ens l'haguéssim tingut que quedar. Perquè tant per tant, o ens morim de la pesta o ens morirem de fam.